Aquest any vaig rebre per herència de la Lídia un llibre que es diu Contes per un món millor d'Enric Larreula i vaig pensar que en lloc de fer una Nadala, aquest any explicaria un conte, La felicitació. Mireu, a la Vall d'Asper hi havia per costum que tothom s'enviava postals de felicitació per Cap d'Any. Encara que visquessin un al costat de l'altre, tothom s'enviava felicitacions. En Hans, que era el carter, li agradava bastant la feina, perquè de fet anava a les cases com a repartir alegria. I a totes les cases el feien passar dintre i li donaven xocolata calenta i te i també li donaven pastetes. Era això, com repartir una mica d'alegria. Bé, a totes les cases no, A totes, menys a una. A la casa d'en Gruber, sí. En Gruber era un vell, murri, sorrut i malfiat que poques vegades baixava al poble només a comprar el que necessitava i a vendre ordi. I des que ell era carter, feia 15 anys, mai ningú no li havia enviat ni una sola felicitació. No l'estranyava gens, perquè és que en Gruber no saludava ningú. Ja t'ho dic, que era un morral. Però a en Hans li feia una mica de pena, i aquell dia, quan va passar per el turonet que portava a casa seva, va dir, i si jo li enviés una felicitació d'aquestes que tinc, que em donen de mostra a les llibreries? Què passaria si jo li enviés una felicitació, sense firmar? L'única cosa que hi perdo és pujar aquesta muntanyeta, però ara tampoc vaig carregat. Així que en Hans va agafar una d'aquestes postals i va escriure moltes felicitats, et desitgen els teus amics. Aleshores va pujar al turonet, va trucar a la porta i en Gruber va dir, qui hi ha? Soc jo, en Hans, el carter, que vinc a portar-te una felicitació. No pot ser, una felicitació per mi no pot ser. Que sí, Gruber. Va obrir la porta en Gruber i en Hans li va donar la felicitació. En Gruber va tancar la porta i es va seure al costat de la llar de foc i va començar a rumiar. Qui li podia haver escrit una felicitació a ell? Qui podia ser? Va començar a pensar i després se'n va donar compte que, de fet, ell en el seu moment havia tingut força amics. Deu ser en Blenen. Ell i en Blenen eren molt bons amics, feia molt de temps, però s'havien deixat de parlar. Potser estava malalt i li volia dir alguna cosa, li volia demanar disculpes perquè feia temps que no li deia res. Va agafar una felicitació que tenia antiga guardada en un calaix, va escriure moltes felicitats, et desitja el teu amic Gruber. I va baixar al poble, el va posar en un sobre, però no va posar que ell era el remitent perquè li feia vergonya que en Hans ho veiés. Va tornar a pujar a casa seva i a la nit, al costat de la llar de foc, va continuar rumiant i va dir, i si fos en Frederic? Ells, de joves, n'havien fet de verdes i de madures amb en Frederic. També podia ser en Hassler, quan havien treballat junts a la serradora però van tenir aquella discussió i clar, en Hassler li va deixar de parlar. Podia ser també la Frida. Ell havia anat darrere de la Frida de jovenet, però clar, s'havia acabat casant amb en Carter. I la Berta sempre li feia descompte quan anava a la botiga, igual com la mare de la Marta, que també li feia descompte a la botiga. Aleshores ell va veure que hi havia molta gent que li podia haver escrit. I va pensar, i si resulta que jo li he escrit a una persona que no m'ha escrit i qui m'ha escrit resulta que no rep una felicitació de part meva? Aleshores va començar a agafar papers i va començar a escriure. I a escriure, es va passar tota la nit escrivint. L'endemà va baixar al poble, va posar-ho tot a correus sense posar el remitent i se'n van tornar a casa seva. I aquella tarda, a la Vall d'Asper, tothom va rebre una felicitació d'en Gruber. La gent deia, però com pot ser que ara ens escrigui aquest vell sorrut? Esclar que si ara ens escriu potser vol dir que d'alguna manera se'n penedeix de dir-nos que normalment no ens saluda. A l'endemà, quan en Hans va obrir la bústia per fer pilons i veure quina era la millor ruta per repetir la correspondència, va obrir uns ulls com a taronges. 102 felicitacions de Nadal hi havien per en Gruber. Pujar allà dalt al turó amb 102 felicitacions de Nadal. Però la curiositat el matava i com que n'hi havia moltes que no tenien sobre, va començar a obrir i a llegir-ne algunes. A veure,
Gràcies per recordar-te de mi. Estic malalt i no puc moure'm de casa. Per què no vens una tarda a veure'm i recordarem vells temps? En Lenin! Moltes felicitats, tros de Tanoca! Ja era hora que et dignessis recordar-te dels teus amics. Hem de parlar. En Hassen? Ui! Per molts anys, Gruber. Vols venir a dinar amb nosaltres el dia de Cap d'Any? Ens donaries una gran alegria. La Berta! Bon any nou, Gruber. Estàs bé? Necessites alguna cosa? Jo no parlo gaire, però ja saps, tinc diners, si necessites alguna cosa et puc ajudar. En Butter. Oh. Una abraçada, celebro que t'hagi passat l'amorriament. Quan ens veiem? En Frederic. Felicitats. Per molts anys. Ja ho veieu. Us desitjo unes santes festes i que en el proper any sigueu vosaltres els qui poseu la primera pedra per un 2019 proactiu i ple d'iniciativa.